L'equip de govern de Castellfollit de la Roca farà una sessió informativa de balanç del seu primer any al capdavant de l'Ajuntament. Serà aquest divendres al centre cívic del municipi a partir de les 8 del vespre. Durant la reunió es donarà a conèixer als habitants la situació econòmica del consistori i com es desenvolupa la construcció del nou edifici de l'Ajuntament. També es parlarà de la feina feta en aquest any de mandat i la que queda per fer en el projecte de l'actual govern. Per acabar, hi haurà un torn obert de paraula perquè els veïns puguin expressar els seus dubtes.